són instruments que ens porten molt el que som nosaltres, aquest caràcter nostre mediterrani, aquest caràcter doncs, atrevit, aquest caràcter extrovertit, aquest caràcter de fer amics i de compartir. I tot això, vaja, jo és el que visco des de Barcelona, que és una ciutat portuària, i com a ciutat portuària, romànticament, rebo les influències dels països colindants. I la meva música està bàsicament basada en això, en el que m'aporten les diferents cultures. Thank you.